amb Pablo Tallón. 8 i 17 minuts havíem iniciat la conversa amb Esther Capella, exconsellera, portaveu d'Esquerra al Parlament. Portaveu, entenc que en termes absoluts i relatius Andalusia tingui una major condonació de deute que Catalunya, malgrat que aquesta condonació arriba gràcies a vostès? Miri, nosaltres no entrarem a discutir quin surt més ben parat. Aquesta ha sigut una reivindicació de Catalunya des del moment mateix, l'endemà mateix, que el FLA entrés en funcionament. Podria ara aquí fer històric i recordant qui va fer possible que el FLA existís, qui va votar a favor de la reforma de la Constitució per establir mecanismes d'austeritat i, per tant, no ho faré. Però, en tot cas, miri, posin l'accent en allò que és rellevant i és important. 17.104 milions d'euros, que és la condonació del deute de la Generalitat de Catalunya, que representen un 23,08% de reducció d'aquest deute. Això no és menor, perquè el FLA és un mecanisme pervers. Ens deixaven els nostres propis diners, allò que marxava de Catalunya i no tornaven, ens ho deixaven i, a més, havíem de pagar interessos. Això representa reduir, és l'equivalent al 42% del pressupost de la Generalitat. És o no és una bona notícia per Catalunya? És una gran notícia perquè vol dir disponibilitat financera per la Generalitat, vol dir oxigen per poder tenir més capacitat i més recursos. Per tant, és estalviar-se pagar més de 1.000 milions d'euros anuals en interessos. És una gran notícia per Catalunya. Nosaltres ho voldríem absolutament tot, ho voldríem governar absolutament tot. Aquesta és una passa important i després la gran passa important no és una altra que el finançament singular de Catalunya. Per tant, nosaltres continuarem treballant per tenir bons acords per Catalunya. Tenir bons acords per Catalunya vol dir poder garantir els drets i les llibertats dels catalans i les catalanes, i això ho fem a través de tot el que nosaltres tenim a les nostres mans, ja sigui pel traspàs integral de Rodalies, pel potenciar l'aprenentatge del català i, evidentment, la condonació del FLA. I aquesta ha sigut una reivindicació històrica dels catalans i les catalanes des que el FLA es va posar en funcionament en l'època del senyor Rajoy amb el ministre d'Hisenda en aquell moment, senyor Montoro. Parlen de gran notícia, però el cert és que el Partit Popular ja ha dit qui votarà en contra, si més no al Consell de Política Fiscal i Financera. Això deixa la seva aprovació definitiva en mans del Congrés dels Diputats, per tant dels socis d'investidura, per tant també de Junts. Ara ho deia jo, ahir Jordi Turull li preguntava, deia, no he pogut llegir el resultat d'aquesta negociació, però Junts sempre hem dit que estem en contra del cafè para todos, no sabem si entendrà que això és cafè para todos. Vostè té la certesa que des de Junts, que els de Puigdemont hi votaran a favor? Bé, assolir millores en la disponibilitat financera de la Generalitat, reduir el deute, reduir el pagament d'interessos, que vol dir disponibilitat també financera de la Generalitat per poder abordar els serveis públics que beneficien el conjunt dels ciutadans i ciutadanes, estic convençuda que els partits d'obediència catalana i que pensen en els catalans i les catalanes donaran suport. És que jo no podria entendre una altra manera d'actuar. En tot cas, ja tenim d'altres adversaris o altres que sempre treballen en contra de Catalunya, els catalans i les catalanes i, per tant, els representants polítics dels catalans i les catalanes. Cada cota de sobirania que adquirim, jo crec que l'hem de viure com les petites victòries que ens han de portar a la sobirania total. Quina és la sobirania total? Doncs governant-ho absolutament tot. I en els passos intermitjos que tenim? Doncs el finançament singular, la condonació del FLA, traspassos que incrementen les competències de Catalunya, etc. Per tant, escolti'm, jo només puc entendre que els partits polítics d'obediència catalana i que, per tant, volen representar el conjunt dels catalans i les catalanes, doncs les petites victòries són victòries conjuntes de tots plegats. Ara em parlava del finançament singular. No sé quin anunci espera per part dels socialistes aquest divendres pel que fa a aquesta matèria. Bé, doncs ja en parlarem quan arribem en aquell moment, però en tot cas és un treball que han de fer, que l'han de posar sobre la taula. Saben vostès que hi ha uns terminis d'aquests primers 6 mesos d'enguany, del 2025. Nosaltres, escolteu, treballarem perquè el finançament singular sigui una realitat, perquè vol dir recaptar tots els impostos que es cobren a Catalunya i, per tant, vol dir tenir capacitat per donar resposta a les necessitats dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Allò que li importa a la ciutadania és això,
doncs que els recursos que es generin aquí es quedin aquí, després sí, hi ha les quotes de solidaritat, però en tot cas que puguem gestionar nosaltres absolutament tot. Però entenc que tenen acordat, no?, el que s'hi farà divendres en aquesta comissió? Bé, crec que en aquests moments encara és molt incipient el que hi ha i, per tant, quan arribi el moment, doncs nosaltres ja ens posicionarem. Sí que és veritat que les últimes 2 setmanes hem vist allò com el president i la secretària general d'Esquerra s'encarregaven d'anunciar avenços importants pactats amb el Partit Socialista. No sé què més haurien de fer els socialistes perquè vostès considerin que sí que el pacte amb ells, tant pel que fa a la investidura de Sánchez com de Salvador Illa, s'estan complint i que, per tant, poden començar a negociar els pressupostos dels 2 presidents. Jo crec que ja ho hem dit d'una forma molt clara i rotunda. Escolti'm, no arribarem als pressupostos encara, en aquests moments. Què vol dir? Que ja en parlarem quan toqui i per enguany no. I ho ha dit el president del partit, el senyor Oriol Junqueras, i ho ha dit la secretària general, la senyora Elisenda Alemany. En aquests moments, escolti'm, les confiances es guanyen dia a dia. I saben vostès que venim d'incompliments, venim d'acords que s'han anat complint en part, no en el 100%, i, per tant, com hem dit moltes vegades, nosaltres acordem si són acords bons pels catalans i les catalanes. I el millor pressupost per Catalunya doncs serà quan tinguem la capacitat de recaptar tots els impostos per Catalunya. És així. Per tant, no anticipem passes que en aquests moments no estan sobre la taula. Clar, llavors mai haguessin hagut d'aprovar pressupostos del govern aragonès, perquè no tenia la capacitat de recaptar tots els impostos. I deien, és irresponsable votar-hi en contra, perquè hi ha augments de despesa. És irresponsable l'actitud d'ara d'Esquerra? No, no ho és irresponsable, perquè nosaltres hem ajudat a que Catalunya avanci amb cada acord i pensem que si no tenim palanques de força no acabarem concloent mai els acords als que hem arribat. I, per tant, escolti, el PSOE moltes vegades se l'ha d'obligar a fer les coses perquè, si no, tenen aquesta pulsió. Li passa al PSOE i als partits i, en general, als governs de l'Estat, no? Aquesta pulsió d'acordar, però després complir quan els hi convé o com millor els hi va. En aquest sentit, doncs, ara estem en aquest punt i nosaltres anirem acordant i farem pas a pas i a mesura que es vagin assolint acords, doncs, veurem si és possible fer millors acords per Catalunya. I com a mínim... Però, en tot cas, deixi'm que els hi digui, no? La condonació del FLA, la cancel·lació del FLA... Escolti'm, era una constant amb tots els partits polítics catalans de reclamació a l'Estat. Era una perversió el sistema del FLA. Ens cobraven interessos dels nostres propis diners. De fet, ho proposa Miquel Iceta per primera vegada. No, miri, nosaltres fa temps que ho demanem, Bueno, escolti, jo vaig ser senadora d'Esquerra Republicana amb solitud al Congrés, al Senat, i era una petició constant, interpel·lacions permanents al ministre Montoro en aquells moments. Sí, però senyora Capella, l'any 2015 vostès deien que marxaven en 18 mesos, el senyor Iceta va fer una conferència, a l'època de conferències va proposar la proposta, l'endemà li pregunten què els hi sembla i vostès diuen no estem per parlar d'aquestes minúcies, nosaltres estem per marxar. Perquè això també va passar, Sí, molt bé, però jo li podria fer el repàs de tothom quina posició van mantenir en cada moment. Per exemple, qui va autoritzar, qui va permetre que es modifiqués la Constitució espanyola en el mes d'agost i amb nocturnitat? Doncs els mateixos que després reclamaven això que vostè m'està plantejant. En tot cas, jo li dic i li recordo, si vostès agafen la hemeroteca, si agafen els diaris de sessions, els representants d'Esquerra Republicana per activa i per passiva. Sí, nosaltres dèiem que el procés d'independència era imminent, però també dèiem que en el mentrestant reclamaríem tot allò que a Catalunya li corresponia. Jo els agrairia que de tant en tant fessin hemeroteca. Ui, i veuran com de forma... No em faci treure talls sobre model de finançament, exconsellera. Com de forma permanent, Esquerra Republicana hem anat dient que en el mentrestant hi havia qüestions que s'havien de complir i que, per tant, l'Estat havia de fer allò que tocava. I altres qüestions que no volien abordar, com la reforma del model de finançament, perquè deien que vostès volien el pastís sencer i que estaven a punt d'aconseguir el pastís sencer. I si tirem talls de hemeroteca, en tenim, però un tren, Per tothom, sí. Ahir em vaig escoltar, diguéssim, uns quants. No sé si, com a mínim, poden garantir el seu suport a les ampliacions de crèdit del govern Illa. Encara no m'ha arribat en aquest punt. Jo els hi recordaré les vegades que calgui. Quan arribem a aquell riu veurem si hi ha un pont per travessar-lo o no el podem atravessar.
Per tant, escolti'm, pas a pas, compliment dels acords, t'està bé perfectament que els acords als que s'arriben s'acaben complint, també perquè això ens fa fiable davant de la ciutadania. Nosaltres no acordem perquè si fem acords, perquè són bons acords pels catalans i les catalanes. I quan diem que són bons acords pels catalans i les catalanes vol dir que es pot traduir amb la garantia de drets i llibertats pel conjunt dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I té a veure amb totes aquestes necessitats que tenim com a ciutadans, no? La garantia de l'accés a l'habitatge, unes infraestructures de qualitat, una mobilitat que garanteixi que arribes a la feina a l'hora i que arribes a casa teva a l'hora, o que saps quan estàs esperant un tren o no a una andana que arribarà i no és el que està passant en aquests moments. Per tant, és la garantia dels drets dels ciutadans i les ciutadanes, els serveis públics que els catalans i les catalanes ens mereixem. I no sé si també ajudaria una reunió entre Pedro Sánchez i Oriol Junqueras i si ja estan buscant data per a aquesta trobada. Perquè al final els gestos són importants. Efectivament. Però tan important com els gestos és la generació de confiances en el compliment dels acords i dels pactes als que has arribat. Això sí que és el gran test que et permet dir que pots anar avançant i que, en definitiva, generes aquest clima necessari per acordar. I mirin, nosaltres acordem per adquirir més sobirania, perquè els catalans i les catalanes tinguin els serveis públics que es mereixen i perquè és la garantia dels drets i les llibertats del conjunt dels ciutadans del nostre país. No sé si entén la decisió de Junts per Catalunya de retirar aquella proposta sobre la qüestió de confiança, malgrat no haver aconseguit aquests avenços que ells reclamaven, per exemple, la transferència de competències en immigració. Bé, jo el que nosaltres diem i Esquerra Republicana defensa des de fa temps, que nosaltres no tenim pressa perquè arribi al govern de l'Estat el Partit Popular i Vox. Per tant, escolti'm, les tàctiques i les estratègies dels altres deuen ser les seves, però en tot cas, des d'Esquerra Republicana no li posarem catifa vermella ni al Partit Popular ni a Vox, ni farem fàcil l'arribada al govern de la dreta i l'extrema dreta. Creu que aquesta proposta ho facilitava, això, d'alguna forma? Bé, és un incentiu perquè creixin determinats moviments a favor de l'arribada de la dreta i l'extrema dreta en els governs. Nosaltres, Esquerra Republicana, no farem fàcil l'arribada de la dreta i l'extrema dreta a cap govern, sigui on sigui. Ens hi trobaran al davant, com sempre hem fet al llarg de la història del nostre partit, des dels anys 30 fins ara. Doncs Ester Capella, exconsellera, portaveu d'Esquerra al Parlament, gràcies com sempre per ser aquí a Catalunya i fins la propera. Moltíssimes gràcies a tots vostès. Que vagi molt bé. Aleix Moldescap.